Víctor, com ha anat la jornada al Montsià? Entenc que també la participació, per cert, que encara estem a espera de conèixer el percentatge final de participació, a les 6 de la tarda era al voltant del 45% a tot Catalunya. Al Montsià, quin ha estat l'ambient de la jornada? Doncs una jornada molt tranquil·la, sobretot la primera franja, podríem dir, fins a les 12 del matí, que votava aquesta gent de risc, tot i que algú altre s'ha arribat a veure. Tot molt tranquil, sense apenes massificació, ni molt menys. Ha sigut precisament a partir de les 12 del migdia, quan el gruix, el gran volum de gent ha pogut començar a votar, que sobretot a Amposta, no?, que tenia potser ja preparat aquest gran volum de gent perquè arribés, han traslladat els col·legis electorals a la zona del pavelló esportiu, del pavelló firal i també de l'auditori, per a precisament que no es formessin excessives cues, tot i que se n'han vist, segurament no sé si he vist imatges en algun moment, i tot i així, sense incidències. Aquí he d'agafar el relleu del que deia Eduard, de les safates de canalons d'alumini, que són les que hem vist a Amposta. Un fet curiós, en altres meses, altres municipis, hem vist safates més o menys normals de plàstic. I en general, pel que fa a la participació a la comarca, fins a les primeres dades que teníem a la una del migdia han sigut força més altes. Teníem concretament un 23% en uns 11 punts de diferència respecte al 2017, i aquesta diferència s'ha fet molt més gran als resultats o a les 6 de la tarda, no? Estes cens que ens han comunicat s'ha diferenciat en més de 25 punts, ha passat del 64, quasi 65% que havien votat el 2017, al gairebé 40%, com dèiem, a aquestes dades de les 6 de la tarda. Gràcies, Víctor Montecino. I com ja els dèiem, falta encara esbrinar la xifra final de participació al tancament dels col·legis, que encara no l'hem rebut, intentem actualitzar en directe, si no el nostre company Roger ens l'explicarà després. Ara anem fins a... Gràcies, Víctor, fins una altra. Fins després. Fins després. Els protagonistes de la jornada de votació han sigut la papereta en una mà i el paraigua en l'altra. En general, als pobles del Montsià no hi ha hagut aglomeracions. Sí que a les 12 del migdia, quan ha acabat la franja de la gent de risc, ha començat a haver algunes cues aquí, a la zona dels pavellons d'Amposta, on s'han traslladat algunes meses electorals. La gent, tot i la pandèmia, tot i les mesures sanitàries, no ha dubtat en sortir al carrer a exercir el seu dret a vot. En les mesures adequades se pot votar. I en altres qüestions que són més crítiques que les que fem dia a dia, que les que farem avui. Jo trobo que s'haurien d'haver ajornat, però està bé també poder votar, perquè sense govern també és més complicat. Trobo que s'havien d'haver posposat les eleccions, estem en un moment molt delicat. He vingut a votar perquè he de vindre a votar. No estem en condicions òptimes per a poder fer una cosa tan important com és emetre el nostre dret a vot. S'ha de votar, s'ha de votar, i ja portàvem prou temps sense govern que val la pena, o sigui, que s'havia de votar. Trobo que és una mica injust, perquè avui en dia, tal com està la regió sanitària, que estem plens de gent que té el Covid. En el que coincideix tota la gent que ha anat a votar és en què s'han pres totes les mesures sanitàries. La separació, les taules, jo les mesures les veig molt bé. Les mesures correctes i el vot crec que ha sigut un vot segur. Les mesures sanitàries són les adients, però clar, haguéssim pogut aplaçar-ho un parell de mesos més. Veig que hi ha moltes precaucions, ha portat tot bastant bé. La veritat és que està molt ben acondicionat, les mesures totes correctes. Pues no té per què haver cap problema a l'hora de votar en quant al salut. A la Ràpita s'han constituït les meses amb normalitat. L'única incidència destacable l'ha provocat la pluja, que ha enxampat la cua de votants a l'exterior del pavelló. I Víctor Montecino, al Montsià, ja també sembla també clara la victòria d'Esquerra Republicana. Quines dades podem destacar en aquestes hores de la nit? Així és, encara estem pel 93,33% d'escrutini, però, com deies, les dades d'Esquerra Republicana sobrepassen a la resta. Concretament, 6.881 vots per part d'Esquerra Republicana al Montsià, seguit de Junts per Catalunya en exactament 4.000, 3.151 després dels socialistes, i ja saltaríem a la CUP amb 1.479. A la majoria de municipis, de forma més independent, ha guanyat Esquerra
Republicana, podem destacar, per exemple, que Junts ha guanyat els municipis de Freginals o Masdenverge o els socialistes al que seria el seu feu, no?, de Mas de Barberans. Podríem destacar també l'incidència, encara que sigui de forma petita, però destacable, de Som Terres de l'Ebre, que en alguns municipis ha aconseguit algun centenar de vots. Nosaltres potser una xifra més testimonial. I també podríem parlar, per exemple, bueno, que es deia, no, les enquestes del socialisme, sembla que almenys aquí les Terres de l'Ebre i el Montsià no quedarien tant per davant com semblava les enquestes. Gràcies, Víctor. Ara també comentarem amb la taula aquests resultats.